El proper dissabte, dia 16 de juny, Abans celebra el seu 25è aniversari amb un sopar. I per explicar-nos com serà aquest sopar i també totes les tasques que realitzen avui a la contraportada, ens acompanya la seva presidenta, Cristina Urriza, i també Lídia Gil, que és directora general de BAN. Benvingudes a les dues. Moltes gràcies. Abans de tot, moltíssimes felicitats per aquests 25 anys de feina que feu. Com valoreu els primers 25 anys? Els primers 25 anys els valorem de forma molt positiva, no? Ens hem anat fent grans, vam començar sent poques persones, cada vegada som més, i bueno, com tots els aniversaris, es valoren de manera molt, molt positiva i amb l'objectiu de fer-ne molts més. Clar, i celebrareu amb un gran sopar, oi que sí? Tot i així, em dèieu abans, el dia 17 és el dia exacte que fem els 25 anys, però el dia 16 voleu commemorar, no?, amb un gran sopar que fareu. Com serà aquest sopar? Doncs sí que és veritat, l'acte de constitució de la BAN va ser el 17 de juny i per això vam decidir-ho fer-ho el 16, perquè ens enganxarà, no?, just l'entrada, no?, d'aquest aniversari, i farem un sopar en un lloc emblemàtic, com no podia ser d'una altra manera. El farem al claustre del monestir de Sant Cugat, estem molt contents. I bueno, serà un sopar en el que ens estarà present totes les persones de la societat civil que han decidit acompanyar-nos, persones que han estat des del minut 1 de l'avant, no?, que porten 25 anys, polítics, persones dels governs on l'avant té seu, de Sabadell, de Terrassa, de Rubí, de Sant Cugat i de Castellà. Per tant, qui pot assistir? Tothom que vulgui. Sí, és un sopar obert i està convidat a assistir-hi tothom que vulgui. De fet, no, estem tancant ja les llistes, avui demà al dematí, com en extremis, és l'últim moment que la gent es pot apuntar, però és un acte obert a tota la ciutat i a tota la comarca. Anem a recordar, és el dissabte dia 16 de juny, com deia la Líden, al claustre del monestir. A quina hora estem convocats? A les 9. A les 9 del vespre, eh? Serà un sopar més... Farà bon dia, oi que sí? Esperem. Farà un dia en un lloc magnífic per celebrar aquests 25 anys d'Avan. Per qui no ho sàpiga, noies, què és Avan? Avan és una entitat que està al Vallès, que treballa per a persones que tenen malalties neurològiques. Ho fa d'una manera multidisciplinar. I atenen a persones de totes les edats, des de la infància, preadolescents, adolescència, adults, i hi ha tota la part de gent més gran, i de totes les malalties, doncs, començant per les neurodegeneratives, amb persones més grans, les demències, els Parkinson, amb persones adultes, els ictus, esclerosi múltiple, el dany cerebral, amb persones normalment més joves, per traumatismes, i amb totes les neurodisfuncions en infants, i no sé si em deixo alguna, però bueno, aquests serien les principals, eh? Hi hauria d'altres tipus de malalties. Clar, perquè m'esteu parlant una mica de moltes malalties, molts perfils, des de, com deies tu, des d'infants fins a gent gran, però quin és el mètode de treball, quines tasques realitzeu des d'avant? El tractament és multidisciplinar, com et deia la Lídia, vull dir, s'abarca tota la part terapèutica, més que és fisioteràpia, logopèdia, neuropsicologia, però després també es tracta tot el tema de l'oci, no? Vull dir, també amb un sentit terapèutic i un sentit lúdic, perquè pensem que és molt important per aquestes persones que, degut a aquest tipus de malalties, tenen la seva vida social amb mancances, no? Llavors el que es fa és organitzar vacances terapèutiques, sortides a cap de setmana, tant trobades també de persones joves, i d'aquesta manera també complim tota aquesta funció lúdica, no només la pròpiament terapèutica. Quants usuaris ateneu actualment? Amb dades del 2017 vam atendre 1.034 persones. A tot el Vallès, eh? Sí. Perquè clar, abans està Sant Cugat, lògicament, però també, com deia la Lídia, esteu a tot el Vallès, oi que sí, en diferents ciutats del Vallès. Estem a diferents ciutats, que és on tenim la seu, però atenem a persones de totes les poblacions del Vallès. I com neix Avan? Perquè clar, fa 25 anys decidiu fundar. Com neix? Bueno, neix per un grup de 27 famílies que patien en el seu entorn de malalties neurològiques, i es van agrupar
per buscar o per tenir recursos que no, dels quals no disposava la Seguretat Social ni l'àmbit social en general. Llavors van començar a reunir, a fer actes conjunts i a poc a poc es van anar ampliant els serveis i, bueno, i van anar creixent. Ha millorat, deies, fa 25 anys es van ajuntar unes famílies una mica per pal·liar tots aquests falta de recursos. En 25 anys ha millorat? A nivell de seguretat social, a nivell de sanitat, a nivell de societat també? Doncs sí que hi ha aspectes que han anat millorant. L'estat de benestar sí que ha tingut tot una projecció a nivell de salut, d'ensenyament, però sempre hi ha mancances, no? I el que sí que tenim com a societat un pendent de treball és aquesta dimensió comunitària, aquest saber coordinar-nos tots, no? I hospitals de referència, els centres d'atenció primària, les treballadores socials, no? Dels ajuntaments, amb les entitats que estan en la proximitat, en el dia a dia, i tots al voltant, no? De les necessitats d'aquesta persona que pateix la malaltia i de l'entorn familiar, perquè moltes vegades, doncs, això, ens costa veure la dimensió que té la malaltia, no és només la persona que la pateix, és les necessitats, no? que tenen aquestes famílies de respir, d'adaptació de la llar, d'ajudes, de grup d'ajuda mútua, de formació. Són malalties que tenen cursen, no? Tenen una neurodegeneració, mm-hmm. Estan en un temps, no? I aniran passant per diferents fases, doncs de trastorns de conducta, de deliri, d'una part de pèrdua més física, i llavors aquesta formació, aquest acompanyament, doncs ha de ser i s'ha de poder fer entre tots els agents. Vull dir, falta aquesta, no? aquest treball més comunitari i coordinar-ho. És veritat, per exemple, ara em ve l'Alzheimer, no? Una malaltia neurodegenerativa que afecta la persona, també afecta molt a la família, sí, o que si vosaltres ho coneixeu. Bé, sí que és veritat que cada vegada s'està donant més visibilitat, cada vegada se'n parla més, no? Això ho heu notat? Sí, no, això és veritat, vull dir, últimament es parla més, es fan programes a la televisió, es fan les maratons, però de totes maneres encara és una mica tabú, la gent defuig una mica del que és el coneixement de les malalties fins que s'hi troba, no? Per això també una de les funcions importants que tenim a l'Avant és la de sensibilitzar, i per això fem taules informatives, anem a les escoles a explicar les malalties o fem uns jocs, unes gincames neurològiques perquè els nens s'impliquin i coneguin també les conseqüències d'aquestes malalties, sempre en positiu. I després també fem unes xerrades molt interessants als instituts, que les vinculem a un calendari solidari que fem cada any, en el que van usuaris nostres i expliquen en primera persona les seves vivències. I això té molt èxit i és una manera també de sensibilitzar la societat respecte a aquestes malalties. I la investigació també va paral·lelament a l'evolució de la societat respecte a aquestes malalties? Vull dir, com va la investigació sobre aquestes malalties? La investigació, nosaltres també participem en projectes d'investigació, ara mateix hem fet un projecte amb la Pasqual Maragall, ells fan investigació quan necessiten, no? la mostra, els usuaris, doncs nosaltres sempre fem col·laboracions. El que va ara molt amb la prevenció, en aquest sentit, l'Avant, amb tota la part del programa de Neurogym, sí que es veu que, no, que la persona, que encara no està diagnosticada, doncs pot fer exercicis, pot portar una vida més saludable, també lligat a la part més física, de saber activar la ment i també de saber parar, no? Aquesta tècnica que ara parlen del mindfulness, mm-hmm. La relaxació, doncs hi ha una sèrie d'eines que es poden fer, no? I treballar la prevenció. Allò que diuen la gimnàstica mental, no? Vull dir, no solament cuidar el nostre cos, sinó també cuidar el nostre cervell per prevenir, importantíssim. El cas dels infants, sí que és veritat que cada cop també se'n parla més d'aquest tipus de malalties en infants. Hi ha hagut un augment, sempre han existit, ara se'n diagnostiquen i abans no se'n feia. Com ho veieu vosaltres? Bé, jo crec que de sèrie han estat sempre, el que passa que potser el que no es diagnosticaven, no es diagnosticaven tant, i potser tampoc no era tan proactiu a l'hora de fer tractaments, perquè moltes d'aquestes malalties poden millorar
amb els tractaments, no? I que amb això sí que penso que avui en dia es té més informació i bueno, es pot treballar millor. Quins són els objectius de cara a aquest 2018? Quins objectius teniu? Doncs, mira, precisament amb el tema d'infants, nosaltres posem en marxa el projecte de neurorehabilitació infantil. Fins ara anàvem fent tractaments individuals, però sí que és veritat que hem tingut una demanda, a més la van va creixent, no? Durant aquests 25 anys ha anat creixent en funció de les necessitats. Vam tenir fa uns anys cobrir més grups d'ictus perquè hi havia més demanda, doncs, i ara ens passa amb la part infantil. Aquest és un projecte que es començarà en l'últim trimestre d'aquest any. És un any de celebració dels 25 anys i tenim en ment això, potser no pel 2018, però sí pels propers anys, doncs, una nova seu a Sant Cugat i una nova seu a Terrassa, que és els dos llocs on tenim aquesta necessitat i aquesta demanda i per fer una millor atenció. Per tant, abans que tingueu aquest nou local a Sant Cugat, si algú vol saber més sobre Avant Sant Cugat, on es pot dirigir? Bueno, pot dirigir-se a la Casa de Cultura els dimarts i els dijous al matí, i que es pot trucar al telèfon general de la Casa de Cultura, que ara no el sé de memòria, però bueno, estan a tot Sant Cugat o és accessible totalment. El poden cercar a Google. Exacte, i llavors demanar hora per fer una primera visita. I després també el que tenim és, per informar-se, el que tenim és també el web, no? És www.avant.cat. Allà també veuran tot el que fem, perquè també, que no ho hem comentat, però també està tota la vessant del voluntariat. És a dir, que també que es pot col·laborar amb l'Avant, evidentment, amb diners, perquè els diners es necessiten per fer les coses, no? Però que també es pot col·laborar mitjançant el voluntariat, i allà també doncs, tenen tota la informació per conèixer tots aquests projectes. I també, com no, aquest dissabte dia 16 de juny, a les 9 del vespre, en el pastó del monestir, podem celebrar amb la Lídia i la Cristina aquests 25 anys de vida, que encara podem celebrar 25 més, no? Esperem. Esperem que sí. I podeu veure també aquest vídeo que hem fet des d'aquí, des de Televisió Sant Cugat, una mica explicant tota la feina que fa des d'Avant. És un vídeo que, com no, podreu veure el dia del sopar en primícia i després podeu veure des de Televisió Sant Cugat. I nosaltres ens volem acomiadar, si us sembla, Lídia, Cristina, d'aquesta entrevista, veient una miqueta, un petit fragment d'aquest vídeo. Us sembla? Perfecte, que per cert vull agrair-vos l'elaboració d'aquest vídeo. Ha estat una feina molt bona del Lluís, tot s'ha de dir. Sí, Lluís, sí, que va venir, us va contactar, va estar amb vosaltres i va conèixer de primera mà com funciona Avant Sant Cugat, que celebra aquests 25 anys. Per tant, Lídia, Cristina, moltíssimes gràcies. Nosaltres ens acomiadem veient aquest vídeo, us sembla? Molt bé, gràcies. Doncs ja ho saben, anem a veure aquest vídeo sobre aquests 25 anys d'Avant, així que nosaltres ens acomiadem i fins la propera entrevista. Gràcies. Avant és una entitat sense ànim de lucre que treballa al servei de persones que tenen malalties neurològiques de totes les edats i tot tipus de malalties. Es va crear fa 25 anys per 27 famílies que van veure la necessitat d'unir els esforços perquè no hi havia recursos a nivell públic, no? Però ja no només el que fa referència pròpiament als recursos, el que són les teràpies, sinó tot el tema de donar-se suport, no? El fet de que tu tinguis una malaltia neurològica però puguis compartir les teves experiències amb altres famílies, amb altres persones que estan passant el que estàs passant tu, la veritat és que ajuda molt.